permetre, perquè... Ah, dona-li la verda. La de la Francisca, la 21. Va canviar el llistat d'imposts al capdavant són 2 de No, però sí. Ah, gràcies. Sí, ella sí. Hi havia una vegada una velleta que portava ja una pila d'anys a les seves espatlles, però que era molt vital. Tot i que per caminar havia de fer servir crosses i moltes vegades semblava una dinamo. Feia de voluntària a l'Ajuntament, casualitat, és el text, no és res. I sempre estava disposada a ajudar a qualsevol que ho necessités. Un dia, un nou amic li va preguntar quina era la malaltia que l'havia deixat amb aquelles seqüeles físiques. Ella va dir que de petita havia patit poliomielitis i que durant uns quants anys va estar gairebé paralítica. L'amic li va dir: evidentment, encara tens un important problema de mobilitat. Com pots fer tantes coses? La velleta li va respondre amb un somriure. Ah, estimat, és que la paràlisi mai no em va afectar ni el cor ni a la ment. Bon vespre, bon vespre no, bon dia, bona tarda a tothom. Després us explicaré per què ho he fet així. Després us explicaré de dins. Primer de tot, volia felicitar a les mares. Un aplaudiment ben fort per les mares. Avui és el dia de la mare. Que tots estigueu aquí feliçment. Desitjo a tots, perquè ja tenim una edat, que puguem retrobar-nos any rere any i que sigui això una festa molt gran i que l'Ajuntament